Tu saps quants turistes venen a València pensant que això és la casa de Heidi? Doncs no, amics, això és la barraca valenciana. Els valencians ens atrapa molt en el cor, està molt relacionada també amb l'Albufera i l'arròs, que és com la nostra bandera, no? Avui brindem per les barraques. Salut. La barraca és la casa tradicional de l'Horta i de l'Albufera. Va aparèixer al segle XVIII i XIX quan va augmentar la població i es necessitava habitatge barat i adaptat al clima. Representa el treball i l'enginy de les persones que treballaven l'Horta Mediterrània i l'Albufera, i la seva història és un llegat per a les generacions futures. Les barraques no eren molt grans, eren vivendes molt humildes i dins se feia una vida molt familiar però molt en comú. Sempre era igual, un menjador, fumeral, la pila se cuinava, se xerrava, se feia molta vida fora. La família solia dormir dalt en la cambra, mentre que en la baix de la cambra just estava la quadra. El Palmar, que és on estem, era un antic illot dins de l'Albufera i es va convertir en territori de barraques, amb més d'un centenar, el lloc del món amb més barraques per metre quadrat. Esta és la típica cuina d'una barraca. Què se cuinava? Bueno, dona't per segur que així cuinaven arròs sempre. Allipebres, també, sí, no? este és el perol típic de l'allipebre. Blasco Ibáñez i Cañas Ibarro popularitzen el Palmar i les barraques. L'adaptació de Televisió Espanyola, el 1978, dispara l'imaginari col·lectiu. Això què és? Això és un mornell, és una trampa que li fiques a l'anguila. Tu te'n recordaràs en Cañas Ibarro i xe deia mos ha tocat la sequiota. Què volia dir? Que s'havia tocat el puesto de la sequiota per on més anguiles passaven. Jorge, te queda bé la barraca, eh? T'agrada? Sí, què te pareix? Invertim o què? Invertim què? Què vols, comprar la barraca? M'agradaria, me faria il·lusió. Necessites uns quants duros, per comprar això. Ja, no està barateta, no. Al voltant de 1929 havien milers, unes 2.500 soles a la província de València. Avui en dia només queden unes 60 i cada una d'elles és un tresor. Sabeu que al Cabanyal, en el 1875, un incendi va cremar més de 200 barraques. Tinc l'esmorzar preparat ja. Vingau, vingau. Què us pareix l'esmorzar que he preparat, que l'he dut jo? Home, té una La pinta. veritat, ens ho ha preparat Raúl de Nou Oslo, el rei de l'esmorzaret, però mireu. Si desaparegueren totes les barraques, què perdríem? Seria molt trist que desaparegueren les barraques. No podem permetir-ho. Perdríem la relació en els nostres avantpassats. Nosaltres passegem per l'Albufera i què mos unís a lo que visqueren els nostres avis. Ja no veiem tantes coses, el poquet que mos queden són els camps d'arròs, les sèquies i les barraques. No podem perdre-ho. Si no, mos oblidaríem d'on ve l'arròs, home, no. Les barraques són un símbol de la València més autèntica, la agrícola i marinera. Són patrimoni i icones culturals que cal posar en valor, que no es perden mai.